I el premi a millor documental de la 25a edició del Festival de Cinema de Girona és per Colom i Calonge, una hipòtesi, de Jaume Païssa. Gràcies als 35 anys del festival, a la Lluís Valentí. És un orgull i una sensació poder rebre aquest premi en aquest moment per una història del país que intenta reconstruir una part que està amagada. I és una sort també haver comptat amb un equip meravellós, plena de complicitats. No? He tingut la sort de comptar amb en Jaume Romero, que fa molts anys que col·laborem. Algú de vosaltres ens coneixeu els Esports del Cinema, amb ell hem treballat en aquesta matèria, amb Jaume Aymar, que és un personatge encantador, que és realment l'autor del guió, i representant l'equip de producció, en Terenci. Aleshores, pues, agraïu-vos a tots vosaltres la vostra presència al festival, que casualment al 25 any pues, ens hagi donat aquest premi, i que només per acabar demanar que hi hagi la complicitat suficient amb les institucions per poder tirar endavant projectes. Vull dir que no només els gestors de la cultura gestionin la cultura a la seva manera, sinó que comptin amb els professionals, amb els realitzadors, amb la gent que treballem cada dia al cine, que són en definitiva els que tenim els projectes i les idees. Moltes gràcies a tots vosaltres.